El meu nom és Guillem Rosselló, soc professor d'escriptura creativa. M'han publicat una trentena de llibres. El més important de la meva vida és escriure. No puc viure sense escriure, crec que estic un poc malalt. El meu curs va d'això, vull compartir aquesta dèria d'escriure. Crec que és un hobby, una forma de viure que te dona moltes possibilitats de creixement, d'aprendre. I això ho vull compartir amb la gent, perquè jo estic convençut que molta gent pot escriure i no ho sap. Molta gent creu que no creu el que té de dins. I cada dia no m'ho donen compte, estan descrivint. Cada dia descrivim el veïnat, descrivim la feina, descrivim el nostre caràcter, descrivim moltes coses cada dia. I no m'ho donen compte que això l'únic que li falta és posar-hi un fol en blanc i que algú te digui com passarà. I això és el que m'agrada fer, compartir aquesta dèria d'escriure, aquesta alegria.